Avui el que ha decidit el govern municipal és fer una altra rebaixa dels tipus de l'impost de béns immobles, conegut popularment com la contribució urbana. La baixada dels tipus tindrà un efecte diferent, no serà el mateix efecte a tots els ciutadans, perquè la baixada dels tipus per un ciutadà significa una congelació efectiva de la quota per enguany, per 2014, però hi ha uns altres ciutadans, exactament tots aquells que tinguin una vivenda amb un valor cadastral inferior a 61.974, que és el valor cadastral mig de les vivendes, que tindran una baixada en termes efectius de quasi un 5% en el rebut del 2014 respecte al rebut del 2013. Posar en valor que són dos anys seguits que haurà ciutadans que gaudiran d'una baixada dels tipus de CIBI, de la quota que paguen per contribució urbana. Nosaltres tenim un servei, el Servei d'Acollida Municipal, que contempla donar acollida i promoció sociolaboral a persones que viuen a Palma i que necessiten, per situació de risc social o per situació d'emergència social, d'un acolliment temporal que supleixi la seva llar. Nosaltres fem una ampliació per valor de 35.406 euros, perquè s'ha incrementat o tindríem més demanda o volem donar més cobertura d'aquesta demanda. Això significa un increment de 500 places. Avui aprovam una altra expropiació de plaça de toros. És tota aquesta zona verda futura que podrà tenir aquesta barriada, una barriada on hi ha mancança de zona verda. La parcel·la que estem aprovant avui és aquesta, tot l'altre ja està expropiat, ja només ens quedaria aquesta d'aquí i ja des de l'Ajuntament de Palma ja estem estudiant si ja se podien prendre tota una sèrie de mesures perquè aquesta zona passi a formar part de l'espai públic municipal. En temes de col·laboració amb la Universitat de les Illes Balears, i això se fa a través de Palma Activa, hem aprovat una convocatòria de beques per poder fer pràctiques extracurriculars en noves tecnologies per l'alumnat matriculat a la Universitat de les Illes Balears.